Molt bona tarda a totes i tots, amigues i amics. Avui ens hem donat doncs, que l'equipem té no només un punt d'emoció, és a dir, té una càrrega d'emoció molt, molt especial. Una càrrega d'emoció perquè és un treball molt acurat, que després té un més detall que per les explicacions que donaran tant la càrrega catedràtica de Montserratú, com també la llibre de l'Ajuntament Puig, i el president de la Fundació Irla, doncs, que coneixerem millor el detall del segon i darrer alcalde electe de Tarragona, fins que molts anys després va tenir l'honor doncs, d'acompanyar l'altre company del testimoni. No és l'últim alcalde d'Esquerra Republicana de l'època de la República, perquè durant la guerra va haver dos alcaldes electes, l'alcalde Tibet i l'alcalde Fort, i després ja en guerra han designats doncs, l'alcalde Bonet, Conde i Castelló, que doncs, van complir amb la difícil situació d'afrontar els talls de la guerra. En tot cas, tots ells, almenys l'Esquerra Republicana de Catalunya, que en aquell moment era el partit que hegemònic al país i que evidentment va haver de suportar també la trista hegemonia de la repressió. Però avui no estem aquí ara per pensar-nos en aquesta clau, sinó en aquesta clau de retrobament actualment especial i molt emocionant, que té un especial valor per estar aquí els fills de l'alcalde Fort, Roser Fort i Pedro Fort, que estan aquí i vos deixem. En tot cas, comencem l'acte, doncs, passant-li la paraula a la doctora Montserrat Duch, catedràtica d'Història Contemporània a l'Universitat Rovira i Virgili. Gràcies, alcalde. Pedro i Roser Fort, els fills de Joaquim Fort, consellers i conselleres de l'Ajuntament de Tarragona, Joan Manuel de Gerres, president de la Fundació Irla, doctor Guillem Puig, amics i amigues. És un dia important. És un dia important perquè penso que en els clars obscurs de la transició a la democràcia postfranquista hi ha hagut un dèficit important, que és el relegament de l'exili, de l'experiència de tantes i tantes persones, homes i dones, que van marxar el 39 i que no han estat, jo penso, suficientment reconeguts per l'autogovern de Catalunya en els darrers 40 anys. Malgrat la passió amb la que un distingit polític dels pocs que tenim al Camp de Tarragona, com és Josep Lluís Carat Rovira, defensés i d'alguna manera arribés a culminar un homenatge nacional a l'exili. El que em porta és un paradigma d'aquesta història d'una persona molt jove que neix en 1906, que mora en 1987 i que haurà viscut dos terços de la seva vida a l'exili. Que haurà refet la seva vida lluny d'aquells equilibris emocionals, d'aquell paisatge viscut, d'aquella experiència de vida de la seva infantesa i joventut a la ciutat, a la nostra ciutat. Bé, em toca fer la presentació d'un llibre en el que, gràcies a que no sé ben bé per què, o sí, el Robert de Gelavall i el Josep Vall, formo part d'aquest jurat, no?, que finalment hem aconseguit arrencar en aquestes comarques per tal de fer memòria i història
del republicanisme. El llibre, aquest és un llibre, no sé si ho sabeu, és el 53, d'una col·lecció que ha fomentat la Fundació IRLA amb l'objectiu de conrear la memòria i la història del republicanisme històric, especialment del període republicà, de la Segona República, de la premsa i dels espais de sociabilitat que van articular aquella utopia d'una societat justa amb relacions lliures. Jo penso que una tasca com aquesta no hi ha cap fundació al país que la faci. Per altra banda, és lògic que la faci la Fundació IRLA en tant que en el període republicà, en Pau, és el partit per antonomàcia que es crea poc abans de la proclamació de la República i que articula, que sap articular sobre la base de la militància individual i de l'adhesió de antics centres republicans, una canalització d'una gran energia social al voltant d'un programa reformista, catalanista, de justícia social. Presentar un llibre, si algú m'ha sentit alguna vegada presentant un llibre, em repeteixo una mica, però és que a mi em sembla que un llibre és un gran objecte. I aquesta col·lecció és una col·lecció molt acurada, no? És marca de la casa. Presentar un llibre és com celebrar un naixement. Els llibres són regals, es poden fer, es poden regalar llibres, i és bo que es regalin llibres. Els llibres serveixen per aprendre, serveixen per mirar. Aquest llibre us agradarà molt, perquè a més està bastament il·lustrat, amb unes imatges, té mèrit, jo crec que deu ser l'Arxiu Familiar, té mèrit que conserveu tantíssima documentació gràfica, no?, del vostre pare. És un llibre que està ben fet, és clar, diguem que és un llibre d'alta divulgació, té claredat expositiva, té una estructura adequada, és a dir, el llibre, com tota biografia, necessita d'un context i el que fa és organitzar les informacions esparses i la recerca sobre la base de tres períodes, 1906-1931, un jove de la part baixa, 1931-36, adoptar un compromís, 36-38, al servei de la ciutat, 38-87, persistir en la derrota. És un llibre ben fet, ben escrit, es llegeix bé, com us deia, té una aportació visual molt interessant i és un llibre original. No és una biografia, això també depèn de la vàlua i del talent, de les característiques, diguem-ne, del personatge biografiat que pugui ser o més o menys reeixida. Jo crec que és una molt bona biografia. Dit això sobre el llibre, què podríem dir dels autors? Doncs el Christian Ferrer, que avui no és aquí, no ha pogut ser aquí per motius de naixement, el naixement de la seva primera criatura. El Christian Ferrer i el Guillem Puig són antics alumnes. Quan dius això penses, jo, com passa el temps, no? Els antics alumnes, els bons de la seva promoció, els més bons de la seva promoció, ja escriuen llibres i ho fan amb gran solvència i amb gran rigor. Jo vull felicitar-los, perquè em consta que no era gaire el temps que disposaven per fer una feina, que l'han fet bé i que l'han fet amb
que l'han fet amb ganes, que l'han fet això que diem ara, no? La ciència social, les ciències humanes, busquen la objectivitat, busquen la veritat. Però sempre, sempre, encara que es digui el contrari, el coneixement és un coneixement situat. És a dir, triem uns temes, els estudiem, hi ha, diguem, una pulsió republicana enrere de l'escriptura del Christian i del Guillem. Mireu, dues o tres coses més que trobareu al llibre per invitar-vos a la lectura, perquè la funció d'una persona presentadora d'un llibre és això, no? Estimular l'interès de les persones que tantes persones, com hi ha avui aquí, a l'Antic Ajuntament, heu tingut la voluntat de no passejar per la Rambla a una tarda de primavera molt agradable i en canvi venir a la presentació. Com deia l'alcalde, i potser jo ho heu també dit, Esquerra Republicana es converteix en el partit, és una paraula una mica lletja, però ens entenem, hegemònic a la Catalunya de la Segona República. Però a Tarragona hi havia unes circumstàncies una mica diferents. Per això, l'alcalde de més llarga durada va ser Pere Lloret. Hi havia una tradició republicana que passava per un partit petit, format essencialment per quadres mesocràtics i classes mitjanes, que era Acció Catalana Republicana, que tenia una gran implantació a la ciutat i figures amb un gran relleu social, fins al punt que, per exemple, Macià Mallol, d'aquesta tradició, va participar en el Pacte de Sant Sebastià, que, com sabeu, són els acords bàsics que donen lloc després a la formulació de la República a partir de la victòria republicana a les eleccions municipals del 14 d'abril. Aquesta presència d'Acció Catalana Republicana feia que la seva posició en la coalició d'esquerres que s'organitza, diguem, hi ha una figura, una persona gran, investida d'autoritat, que és Pere Lloret, i el primer tinent d'alcalde, que és Joaquim Fort, una persona jove, molt jove. Si havia nascut a l'any 6, doncs feu la resta. Era una persona de 20 i pocs anys. Aquesta posició, diguem-ne, més dirigent d'aquells republicans centristes, Esquerra Republicana tenia una posició, com diu les seves cicles, d'esquerres, es va mantenir, tot i que en les primeres eleccions del Parlament de Catalunya de 1932, aquesta coalició va tenir un mal resultat, no es va sortir elegit Pere Lloret, i va ser una mica el cant del cigne, no? d'aquesta formulació que el Camp de Tarragona tenia realment molta rellevància. Per què Joaquim Fort, un jove esportista que es dedica al comerç, treballa de periodista, competeix en esport d'elit des del Club Nàutic de Tarragona, el qual també em serà directiu en alguna etapa, membre de Joventut Federal, aquella adhesió col·lectiva que us deia, no? D'antics espais republicans que havien mantingut la llavor del republicanisme, que s'afilien de manera col·lectiva a aquest nou partit. Doncs ell accedeix a l'alcaldia perquè té una posició com a primer tinent d'alcalde dedicat a temes de governació, però perquè a la ciutat es produeix un fet significatiu que jo crec que té algunes analogies amb fets que han esdevingut exactament l'any 1989, deixem-ho aquí. Hi havia un tema
Ara, els estudiants, els joves de 20 anys, els fa molt difícil entendre això que jo diré ara, però com que aquí la majoria tenim una edat poderta, s'entendrà bé. Hi havia un tema divisiu entre les persones a la Segona República, com era l'opció laica de separació Estat-Església, anticlerical, i aquelles altres posicions lligades al catolicisme. Hi havia republicans que eren membres de l'Església. Però, d'alguna manera, i a vegades una historiografia una mica de poc acurada, ens ha transmès una certa memòria de que els republicans eren uns menys capellans. Bé, què va passar? Doncs va passar que hi va haver una copresidència de Llobet amb el bisbe Borràs, després assassinat per la violència de la guarda, amb el bisbe auxiliar de la diòcesi de Tarragona, en un acte públic, no sé si a la Rambla o a la plaça de la Font. I aleshores els sectors obreristes que havien donat suport a la candidatura en 1934 a les eleccions municipals, això era el febrer o l'abril del 36, van reaccionar dient: no hem creat una república perquè hi hagi una copresidència de la primera autoritat municipal amb una autoritat eclesiàstica. Aleshores es va anar generant una dinàmica que podia haver culminat en una moció de censura. I per tal d'evitar aquesta moció de censura, l'alcalde Lloret va dimitir, va ser nomenat director general de l'administració local, i és en aquest context de coses que accedeix com a alcalde Joaquim Flac. Durant algun temps, això ho subdivideja amb el comissariat de la Generalitat de Tarragona. Sabeu que la República va, aquella vella utopia del catalanisme, no? Les províncies són estructures que ens han imposat en una monarquia borbònica, l'estat centralista, no som partidaris de les províncies. La Generalitat transforma aquelles antigues estructures en el que en dirà comissariat. Joaquim Fort ho serà durant un temps, en el temps que és alcalde, en el temps que és alcalde milicià i després, a partir del 37, d'una manera més continuada. Com era? Jo crec que com era aquest home, a qui avui homenatgem, era... La seva pràctica era la d'un jove, dels joves aquells que van accedir a l'espai públic justament en el període de la primavera republicana. Actiu, implicat en molts afers, generós en l'ús del seu temps, periodista, que escrivia El Diluvio. I no puc estar de llegir-vos un fragment que reprodueixen els autors a la biografia, que us donarà idea de la component quasi visionària del personatge. I aquí faríem un parèntesi, i amb això acabaré perquè el temps està molt previst. Segurament, del segle XX, els sectors dirigents de la ciutat, els millors, els que tenien al cap com havia de desenvolupar-se la ciutat, que van fer una aposta pel turisme, van fer una planificació educativa molt ambiciosa, van resoldre un problema endèmic, que era el problema de l'aigua, que tenien tants i tants projectes, van fer concerts a la Pedrera del Mèrol, és a dir, van impulsar d'una manera molt clara la modernitat d'aquesta ciutat. Joaquim Fort pertany a aquest sector. Per mi, la millor dirigència que va tenir la ciutat durant el segle passat. I us dic que era un punt visionari, perquè mireu el que escrivia amb un dels òrgans de premsa on col·laborava, que era El Diluvio. I com que està escrit en castellà, ho llegeixo així, perquè si vaig fent una traducció simultània és possible que...
hi hagi algun barbarisme. Es necesario tener en cuenta que nuestro puerto, uno de los mejores del Mediterráneo, está dotado del material más moderno y siendo un importantísimo núcleo importador y a la vez distribuidor de primeras materias, no es aventurado el afirmar que, al amparo de estas condiciones, se desarrollarán en gran escala las industrias químicas que en España no llegan de mucho a la altura deseada y, una vez establecidas en Tarragona, adquirirá nuestra ciudad querida aquel empuje y aquella importancia industrial de que son acreedores sus habitantes por su reconocida laboriosidad. Això està escrit el 14 de novembre del 35. I certament la proximitat, però prou distància de la ciutat de Barcelona, quan hi ha una voluntat de desenvolupisme, farà que s'ubiquin a la nostra ciutat grans complexos químics. Si això no és visionari i si això no és tenir una idea clara de quins eren els sectors, l'aposta per la industrialització, pel canvi de cicle, etc., doncs digueu-me què ho podria ser. Ford va ser generós, va anar amb la columna que es crea a Tarragona a la guerra, va ser ferit, això sembla que li va provocar una seqüela des del punt de vista de la veu. Va estar absolutament implicat, va ser una persona compromesa, en un temps en el que els enemics de la República van decidir posar fi a una primera experiència democratitzadora que vivia l'estat espanyol. I així va començar la guerra, hi va haver suports internacionals, una gran derrota i les històries d'exili. Jo vull felicitar els autors perquè penso que han fet una molt bona feina i penso que la ciutat en el seu conjunt guanya gruix des del punt de vista de tenir una magnífica biografia d'un alcalde jove, d'una persona íntegra com va ser Joaquim Font. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Ara té la paraula el senyor Guillem Puig i Vallverdú, autor de la biografia. Bona tarda, moltes gràcies. Estem una mica apretats, però ens en sortirem. No, ja està bé, està bé. Gràcies. Bé, primer de tot, agrair la presència de les autoritats, al públic, als familiars, als fills, al Pedro i a la Roser, de ser avui aquí, al jurat del premi per la confiança dipositada en el Cristian i en mi, i òbviament a la Fundació per dotar un premi d'aquesta mena i de tirar endavant de la Montse, doncs, un projecte d'aquesta magnitud al Camp de Tarragona. També, i abans de començar, disculpar el company Ferrer, com ha dit la Montse, estem a l'expectativa que neixi la criatura i, per tant, la cosa està al caure i era l'acordat i era el just que avui estigués al costat de la seva companya. Amb la dotació econòmica també vull agrair, que és molt ampli i molt agraïda, i em sembla que és una qüestió important a destacar. Per una cosa que darrerament està dins dels discursos i dins d'una part del debat públic, que és la poca presència de la història en el nostre dia a dia, en la nostra manera de fer, en la nostra manera d'entendre la ciutat, d'entendre la política, d'entendre aquest món. Com deia la Montse, avui en dia és molt difícil que els joves estudiants entenguin aquesta separació d'església i estat, fins i tot estudiants d'història. I això no és res més perquè no coneixen
i ningú els hi ha explicat, no són, i no ho veuen, diguéssim, com les generacions més grans o fins i tot com nosaltres havíem après, diguéssim, de més jovenes per la memòria dels nostres pares. Aquesta... Perdoneu, és que estic amb la gola. Aquesta separació, no? Doncs que hi hagi elements d'aquesta, com la beca Sot de Cadelles, en aquest cas, no? Però la tasca que fa la Fundació IRLA per situar doncs, la història i la memòria col·lectiva al centre de la ciutadania, no? De la societat. Jo entenc que aquí avui la majoria dels presents han vingut a conèixer qui era Joaquim Font. Fa gairebé cosa de 9 mesos i jo tampoc era coneixedor de la seva figura, sinó només d'una manera tangencial. No? És aquesta la primera biografia que em fa, que es fa, però com hem volgut destacar dins seu, ja era present Joaquim Font en la història de la ciutat. I es publicaven llibres i es feien conferències, es feien exposicions, i Joaquim Font sempre hi era allà, però estava situat com un mes dins del conjunt de personatges doncs, i dels fets de... quan s'explicava la República i la Universitat de Ramon. Joaquim Font va ser una persona, que això potser és molt recurrent dir-hi, no, i potser no té contingut, però és una persona que va viure en temps de canvis. Tots sempre són temps de canvis, mai cap temps és per sempre. Però va ser un moment en què, com explica la Montse, hi havia una voluntat d'uns canvis molt profuns en la societat i també la necessitat d'implicar-se en aquests canvis. Uns canvis que es feien també de manera col·lectiva i pensant en un horitzó proper. Fort s'hi va implicar de diverses maneres, ja s'han assenyalat. La primera va ser a través de l'esport. Avui en dia, no, aquests dies, aquesta setmana, que l'esport està en primera línia política, hem de resituar-lo però no en un esport com el que coneixem avui en dia, no un esport mercantilitzat, malgrat que en aquells moments i en la premsa esportiva de l'època es començaven a queixar tots aquells seguidors, especialment del futbol, que renegaven doncs, d'aquesta idea, no? d'aquesta competició, però marcadament mercantilitzada. Al contrari, era un esport, almenys el que va practicar Font en els seus inicis, a través del futbol, aquí a Tarragona, era com un element de transformació, un element d'avantguarda, la voluntat de participar d'un projecte de canvi social a través de la pràctica esportiva. En els termes de l'època es deia construir un home nou. Un home en els termes de l'època, avui podríem parlar de persones noves, perquè les dones també hi participaven. En aquest element d'avantguarda es projectaven els esportistes com aquelles persones, les persones dirigents del futur havien de ser aquelles persones de cossos sans, de cossos esvels, que representessin la salut de la societat. I en aquest sentit, Font i la majoria dels seus companys, entre ells Trifó Bas, o Masset, practicaven això, aquest vincle només de l'esport amb la política. S'ha d'entendre també la pràctica d'aquest esport com una socialització, com una demanda més de la societat de masses de democratitzar la seva vida quotidiana. Es volia accedir a la vida pública, es volia accedir a la vida política, es volia estar representat, tindre dret a vot, el dret d'associació, fins i tot a gaudir d'un sistema de previsió públic, de previsió de salut públic. Aquesta democratització de les masses, o la voluntat de democratització de les masses també a través de l'esport, que l'esport no fos un esport exclusivament dedicat a les mans de les elites. Com he dit, primer, Joaquim Font es dedicarà al futbol, ho deixarà amb molt poca edat, i es passarà a la disciplina del rem i ho farà a través del Club Nàutic de Tarragona. És a partir del rem i d'aquest esport col·lectiu, estem parlant tota l'estona d'esports col·lectius, no són esports individuals, em sembla que això no és casualitat, es va convertir en un dels principals referents
de la societat futura, d'aquesta societat futura de Tarragona, guanyant competicions a nivell nacional i a nivell estatal i competint als més alts nivells internacionals, anant doncs, a la ciutat de Lieja, a 1930, em sembla que és a Lucerna, 1934, i la Girarda del Pastís va ser la seva competició a Berlín, 1935. Les imatges de 1935 a Berlín eren espectaculars, les que hem pogut trobar per tota l'estètica nazi que envoltava doncs, tota la competició. No només era una cosa, diguéssim, des de que es visqués aquí a Catalunya, sinó tota aquesta estètica nazi a través de l'esport i de construcció de la Manou, però la Manou feixista també surten representades en aquesta competició a Berlín. Que, com us deia, és molt rellevant. Crida molt l'atenció, si més. El segon àmbit de compromís de Ford va ser la política, en aquesta voluntat de canvi. És a partir de 1932 que es tenen les primeres dades, es coneix que Ford entra en la política com a membre d'aquesta Joventut Federal, del membre del comitè, del comitè polític, és a dir, no és un nou vingut, no es pot entendre com un nou vingut a la joventut, que a la fi no hi entra el primer, no agafa el primer que passa per la porta del carrer. No? En aquest sentit, junt amb la Joventut Federal, serà o participarà del nucli fundador d'Esquerra Republicana, de qui és el referent d'Esquerra Republicana a Tarragona, a la ciutat de Tarragona. Aquesta tasca política, que diguéssim no té cap responsabilitat, almenys per ara, la compagina amb fer de comptable i en aquesta tasca d'escriptor d'algun article al diari El Diari del Diluvi, el diari de referència del republicanisme federal a tot l'Estat. Per tant, doncs, les notícies de Joaquim Fort van més enllà de Tarragona, com assenyalava la Montse, d'una visió de futur clarivident. Per tant, estem davant d'una persona polifacètica, que a més respon als cànons de l'època. Un home jove, amb voluntat de canviar la societat en la que ha nascut i fer-ho doncs, a partir de la justícia social i de manera col·lectiva. No ho he dit abans, però Joaquim Fort havia nascut, com l'any del món, 1906, però és un jove de la part baixa, que l'hem titulat el primer apartat. Ell és nascut al carrer de Sant Miquel, número 37, i la seva vida la farà, bàsicament, doncs, per aquells carrers que ara, bueno, que aleshores doncs, estaven plens de tallers i de fàbriques, no? I la, diguéssim, que la part menys fabril del barri la trobem al voltant del convent. És un barri que s'articula al voltant del convent, no de l'església de Sant Joan Baptista, de la plaça de Mitgeri. Per tant, això també en primera caràcter el personatge. Pel que fa a la política, i per seguir amb el relat, el gener de 1964 entrarà com a conseller de la ciutat. Ara hi ha al costat de la col·lisió, junt amb aquesta col·lisió d'esquerres, amb Pere Lloret. Seria, doncs, com ha dit la Montse, el número 2. No? L'home jove al costat d'aquell venerable, d'aquell veterà del republicanisme de Tarragona. I també serà l'home de confiança d'Esquerra Republicana dins de l'Ajuntament. A l'octubre serà detingut, degut als fets d'octubre, i serà amnistiat amb la victòria del Front Popular. El febrer 36, per la qual cosa, recuperarà la seva acta de conseller. En tot això, doncs, com us deia, no ho abandonarà l'esport, perquè abans us he citat les competicions de l'any 30, l'any 34, l'any 35. És conseller, participa de la política, és a dir, que escriure llibres i, a més, doncs, encara competeix. No? El juny del 36 esdevindrà alcalde per aquesta dimissió que fa Pere Lloret i per evitar la moció de censura i es convertirà en poc menys d'un mes i mig en la persona que serà el principal baluard doncs, per aturar el cop d'estat del 18 de juliol del 36 a la ciutat. A través dels contactes que tenia, a través del republicanisme federal a la caserna, evitarà doncs, que els militars que es troben que es troben a Tarragona i que veuen amb bons ulls el cop d'estat no acabin portant a terme cap acció. El 25 d'agost es sumarà, ja havia acompanyat altres tarragonins en
en la formació de columnes, però el 25 d'agost és la persona que se n'encarregarà de gestionar el que es va conèixer com la Centúria Fort, que era el grup de milicians que van marxar cap a Tarragona i que es van sumar a la columna que ja estava al front d'Aragó. I estarà fins al 22 d'octubre i es situarà al poble de Letux, si no m'equivoco, a la província de Terol. Retornarà a l'octubre una vegada reformin els ajuntaments i el gener seguirà sent alcalde i el gener del 37 la Generalitat li encomanarà la tasca doncs, de ser el delegat, el comissari delegat de la Generalitat a Terol. Des d'aquesta posició, i una vegada abandonada l'alcaldia, el que farà fort serà gestionar el dia a dia de la ciutat. Primer amb els enfrontaments cap a la... Si els enfrontaments del Fes de Maig, serà l'encarregat doncs, que la sang no arribi al riu, com hem volgut citar en l'apartat que ho expliquem. Però també mantenir la cura del patrimoni tarragoní. Aquell patrimoni que es va salvar de les mans dels membres de la CNT, com el mateix Aldomà, que se'n van encarregar doncs, que la gent que havia cremat el convent del final de la Rambla Vella no entrés i no fes malbé doncs, tot el patrimoni eclesiàstic que en aquests moments es considerava el patrimoni de la ciutat. També serà l'encarregat de gestionar tota la defensa passiva de la ciutat, és a dir, dels bombardejos per mar i per aire, i procurar doncs, que la ciutat no quedés desprovista de refugis. El 38 serà cridat al front, l'enviaran al front del Segre, i allà es convertirà en comissari polític per Esquerra Republicana, i és allà on el feriran greument a la sala del coll, el que provocarà doncs, que, i com comenten els seus fills des de la memòria, doncs, aquell to greu que el caracteritzava doncs, a partir d'aquell moment. No? Passarà la frontera a l'exili, convalescent, i una vegada a França, a Bordeus, amb el seu amic Francesc Conte, agafaran el Bretanya i se n'aniran primer cap a Panamà, i de Panamà una breu visita a Santiago de Chile a veure la seva germana, Josepa Fort, que havia arribat amb el Winnipeg, amb el famós Winnipeg, i tots els exiliats catalans que havien fet cap allà, els drets espanyols que havien fet cap allà. I de Santiago s'envien-se es va traslladar, ja ho veia, era un home que contínuament estava buscant horitzons nous, se'n va anar cap al Chaco, a Argentina, a trobar-se amb Pere Mestres, el que havia sigut conseller d'Ordre, perdoneu, de Sanitat i Obres Públiques, per anar a treballar a la seva fàbrica, una fàbrica que es deia Ingenios Papeleros, Papeleria Ebro, en el qual feien paper a partir de la canya de sucre. És a partir d'aquesta feina, d'aquesta nova feina, ja veieu que va tenir la capacitat de dedicar-se a moltes coses, no? I és a partir d'aquesta feina doncs, que acaba marxant al Perú, però no sense abans haver-se casat l'any 57 amb la seva companya, la Margarita Aguilera. Margarita Aguilera, que era filla de migrants catalans que estaven vivint a Santiago de Chile i que es coneixen a través del casal català de Santiago. A través doncs, de la seva germana, la Josepa. Es traslladaran al Perú, treballaran a l'Hacienda Cayaltí, una fàbrica o un lloc on es conreava aquesta canya de sucre per fer paper. I és a partir d'aquest moment en què es comença a construir una família amb el naixement de la Rosa i el Pedro, i finalment a l'any 60 s'instal·la a la Santiago de Chile, on entrarà a treballar a Mueble Sur, a una altra empresa d'un altre català, Cristian Aiguadé, el fill de... perdó, si m'equivoco del ministre, el conseller. Igual. I finalment, i per acabar amb el relat de fets i de dates, el 1982 visitarà Catalunya i Tarragona, en el que serà la seva única visita a la ciutat, i finalment doncs, morirà el 87 a Santiago de Chile. De tot el treball, de tota l'aventura de Fort, de la vida de Fort, i ho hem volgut destacar així al llarg del llibre, és la importància d'aquesta xarxa en la qual creix, primer neix, creix, s'acaba convertint gràcies a aquesta xarxa
en un treballador públic, no? En un conseller i després un alcalde de la ciutat. I finalment és aquesta xarxa el que el salva a l'exili. Primer a Santiago, després a Argentina, a Perú i finalment un altre cop a Santiago. Després doncs, aquesta xarxa de sociabilitats que es teixeix. En aquest llibre, i un dels objectius que teníem amb el, i queda reflexat al final, una de les conclusions que hem volgut destacar, és que hem volgut recuperar els fets, com us dèiem ara, o com us deia ara, dels fets que es poden, s'han de situar. No? Una biografia, com ha dit el Montse, doncs s'ha de contextualitzar, no s'entén per si mateixa, sinó a través del context. Però també recuperar aquests ideals, no? Intentar posar-los en valor. I malgrat que la derrota del 39 va derrotar la generació de Ford, diguéssim que en aquella derrota doncs, encara hi va quedar doncs, un excedent utòpic d'aquelles idees i aquella voluntat. I em sembla que amb la tasca que s'ha fet del llibre i amb la tasca que fa la Fundació Irla amb el finançament de tots aquests tipus de totes aquestes biografies, em sembla que, si més no, hem pogut estar a l'alçada, no sé si esperem, però que per molts anys això pugui continuar sent. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a l'autor del llibre, Guillem Puig, no només per la seva intervenció, sinó pel conjunt del llibre de bibliografia exquisida. Passo la paraula ara mateix al president de la Fundació Irla, el senyor Joan Manuel Tresserres. Moltes gràcies, molt bona tarda. Il·lustríssim alcalde, doctora Duc, doctor Puig, familiars, honorable senyor Carot, doctora Palau, patrona de la Fundació Irla, autoritats, senyores i senyors, moltes gràcies per acompanyar-nos avui en aquesta presentació de la biografia de Joaquim Font. S'ha fet esperar una mica, però em sembla que mirar el llibre fa donar-nos que val la pena haver esperat, perquè crec que la col·laboració de la família, la col·laboració que rebem en aquestes beques Tarradellas per part de la Diputació de Tarragona, per part en aquesta ocasió de l'Ajuntament de Tarragona, i el fet de que el jurat vagi a saber trobar bé la proposta i que els autors hi hagin posat el coll, jo crec que tot això ens ajuda a que la col·lecció, com s'ha dit abans aquí, i agraeixo que s'esmenti, doncs tingui un nivell que seguiu amb la voluntat que tenim de fer contribucions una mica rigoroses al rescat de la memòria històrica. Molt breument, la Fundació es proposa una cosa que ara també en Guillem ens deia a propòsit del Joaquim Font. Sí, de fet, es proposa influir. La Fundació es proposa influir. I influir en què? Influir, si pogués ser, en la qualificació del debat públic, del debat públic democràtic, del debat polític. I per tal de fer-ho possible, es tracta sobretot de proporcionar eines de reflexió, de traduir alguns materials, encarregar-ne uns altres, a preguntar a qui en sap d'alguns temes que s'estan fent cada vegada més centrals, que construeixen reptes, amenaces, i de fet la Fundació es dedica a això. Però dins d'aquest paquet de preocupacions n'hi ha un de fonamental, que és el rescat de la memòria. I de fet, cada una de les biografies que fem, d'aquesta llarga col·lecció de biografies, ens dona encara més arguments per refermar la idea de que és fonamental aquest rescat de la memòria. En general, tots els corrents polítics, després de la castanya del franquisme, necessiten una mica aquest rescat. Però en alguns casos aquest rescat va poder començar més aviat que en el cas del republicanisme i va comptar potser amb més possibilitats, diguem-ne, a l'interior del país. Perquè el republicanisme va quedar molt profundament desmantellat durant la guerra i la dictadura, sobretot.
Aleshores, aquest rescat es pot fer de moltes maneres i es poden fer històries del republicanisme de molts volums. Però, de fet, l'interès fonamental de les biografies és que ens plantegen una proposta de reflexió a escala particular. Persones concretes, gent com nosaltres, uns anys enrere. I la biografia ens parla de les seves vides i ens convida a reflexionar sobre la col·lecció, la connexió que hi ha entre la vida particular de cadascú i la història general. El que et trobes a la vida. De vegades previsible, de vegades completament inesperada. I com això et condiciona la trajectòria personal i els papers que has de fer, les responsabilitats que has d'assumir en un moment determinat i els costos i el preu personal que ara acabes pagant. De manera que el fet d'apostar per les biografies, sobretot per les biografies, no només, però sobretot per les biografies, és una manera d'intentar, en el camp del republicanisme, connectar les vicissituds particulars, la trajectòria personal més íntima, amb la història general. Que aquest és un problema constant al que s'enfronta la gent que té una certa vocació política. De fet, en el cas de Joaquim Fort, aquest involucrar-se en l'esport, com deies, i també aquesta vocació periodística, tenen molt a veure amb implicar-se després política. La curiositat que et mou a produir-te dins dels mitjans de comunicació s'assembla molt a la que et pot arribar a moure en el terreny directament polític. De fet, entenem que la política és un espai de transformació. En aquests moments, amb una reputació baixa. Entre tots plegats hem anat perjudicant la política amb el seu excés de teatralització, amb el seu excés d'impostura, amb el seu excés de demagògia. I aleshores això ha fet que molta gent s'hagi sentit decebuda de la política i se n'allunyi. Això són molt bones notícies pels que han manat sempre. Perquè la gent normal, fora de la política, com podem fer sentir coordinadament la nostra veu? En quin altre espai podem aspirar a equiparar-nos amb els més poderosos, si no és l'espai de la política? Per tant, reflexionar sobre les vicissituds en èpoques molt complexes, molt desorientadores i molt difícils, com les que fan el cas, en el cas del Joaquim Fort, ens pot ajudar a relativitzar la nostra pròpia desorientació d'ara. Les frustracions acumulades, per exemple, les que venen després del 2017. I intentar no perdre la confiança amb el que, de fet, és l'únic espai d'empoderament que tenim i el més fonamental, que és el de la política. D'altra banda, les biografies també ens permeten detectar com darrere cada persona que fa política hi ha una persona completa. Una persona que pateix, que estima, que té virtuts, que té defectes, que ha de fer front a coses imprevistes a cada moment. És a dir, la biografia et permet que les persones prenguin una escala més o menys creïble i real. Poden ser polièdriques. Per animar-nos per la política no necessitem necessàriament històries exemplars. N'hi ha prou que siguin històries interessants. I totes ho són. La història concreta de cadascú, la nostra també, és interessant. I a través de persones, a més, que en un moment tan complex com el del cicle republicà i de la guerra, van tenir un paper destacat, un paper compromès, una assumpció de responsabilitats,
i podem trobar el rastre que ens permeti relativitzar també les nostres posicions i que ens permeti animar-nos a defensar la importància de la política per la vida de tots nosaltres i que ens ajudi a reprendre i renovar els nostres compromisos. De manera que moltes gràcies a tots vostès per l'assistència, als autors per la feina feta, les institucions que ens han ajudat, pel suport que ens han donat, al doctor Duc i a tots, i moltíssimes gràcies. Bona hora a vosaltres i moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies al president de la Fundació Irla. Ara ens agradaria molt que els fills de Joaquim Fort, Roser Fort i Pedro Fort, et llegeixin, si volen, unes paraules. Bueno, muchas gracias a todos por estar acá. Para nosotros es muy emocionante esta invitación que nos han extendido desde la Fundación Irla. Quiero agradecer también al alcalde y también hacer notar que estos dos autores han tenido una muy buena profesora, porque han logrado aquí un objetivo muy importante que para nosotros es fundamental por la historia de nuestro padre. A nosotros, Joaquín Fort, nuestro papá, en Latinoamérica, en todo este exilio que llegó finalmente a Chile y donde terminó su vida, siempre nos transmitió el amor que tenía por Cataluña, pero principalmente por su ciudad, Tarragona, y por toda esta historia que les tocó vivir a estos jóvenes luchadores, y él un representante muy importante, nos pudo transmitir este amor y esta fuerza fundamental que era de vanguardia, de poner esta nueva posición para los catalanes, esta independencia necesaria también, esta república. Y siento que con este libro para nosotros hay mucha información que nos hace entender quién era Joaquín, aparte de ser un padre cariñoso y cercano. Nos transmitió muchísimo cariño por la cultura catalana y creo que es un libro, ahora a puertas de un nuevo San Jordi, es una herramienta fundamental para poder trabajar la memoria. Los pueblos sin memoria no tienen historia y no tienen futuro también. Así que quiero agradecer en nombre de Pedro, mío y de nuestra familia, el que hayan considerado a Joaquín Fort desde la Fundación Irla para generar este proyecto y les recomiendo que lo lean porque realmente es emocionante, es todo un proceso que queda muy... Es muy hermoso el sentir que Joaquín Fort era lo que este libro nos está proponiendo. Así que muchas gracias y espero que lo lean para que sepan bien quién fue Joaquín Fort. Después de la intervención de José, no pocas cosas. Muchas gracias a tothom. Vull agrair a Josep Vall, no?, que per nosaltres va ser la cara visible, no?, d'aquest projecte i que, bueno, ens van entrevistar la primera vegada l'any 2013, no?, i ara, no?, hem pogut, no?, acabar amb aquest excel·lent llibre, no?, que han fet els autors, no?, i moltes gràcies també, no?, a la Fundació Irla, a Montse, a Duc, a l'alcalde de Tarragona i bueno, potser que està molt bé que ho llegeixin, no?, perquè està molt màgnic. Moltes gràcies. Bé, només unes paraules, doncs, a tall de comenta amb aquest acte, que jo crec que té un efecte de certa reparació històrica, no?, d'un deute que té la ciutat, no només amb la família, ni molt menys, sinó amb tota ella mateixa, tota la ciutat. La monografia d'un alcalde, un alcalde que viu en uns moments tan complicats com els que va viure Joaquim Fort, una monografia que, com deia abans el president,
president de la Fundació Joan de les Erres. La veritat és que tots, la nostra família, tenim biografies absolutament terribles, interessants, emocionants, d'aquella època, no? La biografia que segurament ningú d'ells hauria buscat, perquè segur que la intenció de Joaquim Fort no era acabar a Xile, però al final la vida té més just amb les persones, i Joaquim Fort, primer Perú i després a Xile, em va tenir doncs, la compensació suficient, vaig anar a la família, i segur que va ser un moment feliç, malgrat aquesta distància amb la ciutat, és una pena o un pes que sempre, evidentment, algú que s'estima tant a l'arrada com ell, és considerable. Aquests dies estem celebrant, com fem cada any, a l'entorn del 14 d'abril, els dies valors dels ciutadans. És unes activitats que aquest consistori ha engegat perquè creiem que en aquest temps que també és convuls i que també pinta alguns núvols foscos a l'horitzó, tenir uns valors que hi que representin és absolutament important. Amb la intervenció, la conferència que va fer el professor, la doctora Duc, el dia 12 d'abril, va fer una frase, va dir una frase que me va semblar digna de confiar-me de la vida. I és que davant d'aquesta situació que tenim d'amenaça d'extrema dreta, de pèrdua de valors, de denigració de la política, de moviments xenòfobos, de moviments de tot tipus, a nivell negatiu i a nivell d'odi, tots, o valors republicans, o sigui, o concòrdia, o posar les fets a davant del dogma, o llibertat per damunt de la tirania, o barbària. L'alternativa és probablement la barbària, és un horitzó amb el que evidentment tots ens hi van tots. Estem aquí seguríssim i m'agradaria pensar que amb ajuda i ajuda ens volem enfrontar. Dic que també una cosa que també em sembla molt important, que els valors són molt importants, però gairebé és més important el testimoniatge d'aquests valors. De vegades que trobem amb persones que diuen de pensar els valors molt universals, molt importants, però que el seu dia a dia no és aquest. I en canvi doncs, tenim persones com Joaquim Fort aquest testimoniatge. Aquesta persona generosa que en un moment jove de la seva vida emprèn aquesta enorme responsabilitat d'assumir l'alcaldia de Tarragona en un context dificilíssim i que ho fa doncs, sobretot amb generositat. Amb generositat que el porta a ser milicià, amb generositat que el porta també a fer altres accions. Entre d'altres, una cosa que ja les guerres, com tots sabeu, tenen moments, tenen una majoria de situacions molt complicades, però també tenen moments dels que cal estar molt orgullosos. I a Tarragona hi ha una història de la qual ens hem repetit, però n'estem molt orgullosos, i va ser d'aquesta complicitat per salvar el patrimoni de la ciutat entre actors molt, molt, molt diferents. Aquí Joaquim Fort, comissari de Generalitat, Mossèn Batlle, el pare de Mossèn Batlle, Pere Batlle, de tot el museu, i el dirigent de CNT FAIR, Josep Maria Lomà, i dels personatges, diguem, amb uns reconeguts vitals diferents, posen doncs, l'amor del patrimoni per la cultura, per la ciutat, i salva tot el patrimoni a catedral. És una història que s'explica a la pàgina 6, si no m'he equivocat, i que realment és d'aquestes que jo crec que donen orgull a una ciutat. També, com es deia, les biografies permeten veure el nom de britànics i que van viure amb ells, gent dels quals alguns després ha seguit la seva trajectòria a Catalunya, saps d'ells. I n'hi ha un, aquí sí que m'ha fet molta gràcia perquè, entre altres coses, aquí està el seu net aquí amb nosaltres. I ell sap s'explica la trajectòria esportiva de Joaquim Fort en dos àmbits, el club nàutic, el club antiquíssim, el club més antic de Catalunya d'esport, i després amb el Tarragona Futbol Club. I aquí amb la fotografia molt bonica, a la pàgina 14, que està remat el club nàutic i el timoner és Modest Andreu. Pare també un gran timoner, que deu ser campió també, Faustí Andreu, i d'ell també el nostre que està aquí. És un complement també per les biografies, trobar imatges de la ciutat, de la cooperació que és tan agradable de veure i tenir. Només dir-vos que moltíssimes gràcies a la família per haver ajudat tant a
que es pugui fer fotografia. La fotografia de Josep Vall, que ha sigut el motor de tota aquesta història. I moltíssimes gràcies, evidentment, als autors, a Cristian Ferrer i a Guillem Puig, president de la Fundació Irla, amb aquesta ocasió, i evidentment, doctora Montserrat Duc. Crec que Tarragona avui guanya coneixent un personatge important, una persona que va assumir un costat en un moment molt difícil, i per tant, guanyar aquesta ciutat, jo crec que es pot pensar-se en un agraïment sincer i profund a tots els que ho fem possible.